la cultura segura, i aquí en tenim un exemple. O sigui, hem fet un esforç molt gran per poder portar a terme totes aquestes propostes, evidentment adaptant-les al context en què estem, que sabem que és una època complicadíssima, però ja veieu, la gent és molt respectuosa, seguint uns protocols que tots han d'intentar que es vagin mantenint per tirar-ho endavant. Hem anat alterant, canviant, adaptant totes les idees i les propostes segons com anava anant tot, no? Semblava que ara acaba la fase 0, comença la fase 1, bueno, igual la fase 3, ara sí, ara no. Hem hagut de fer molts de canvis, hem hagut de rencabir propostes que hi havia en altres llocs, hem hagut d'anul·lar coses que ja estaven parlades i les deixem per a més endavant, perquè veiem que ara era molt complicat, sobretot en quant a artistes internacionals. Eufònic sempre hi ha artistes internacionals, no és un tant per cent enorme, però sempre n'hi ha, i ara aquest any vam pensar que no, que el que realment havíem d'optar, diguem-li, i posar més en valor encara la proximitat aquesta dels artistes. A més, ens trobem ara mateix a l'Escola Carles III, un nou espai, i a més en un concert doble, no? Podríem dir dos novetats. Perquè també un espai nou que feia temps que volíem fer servir i estava allà en stand-by per a que arribés el moment d'utilitzar-lo, però la idea dels concerts dobles ens va semblar que ja que a la gent li estem demanant aquesta paciència, no? Que això ho fem tots, i seguir els protocols i tot este ordre a l'entrada, a la sortida, també al mateix temps havíem de pensar en propostes dobles. D'aquesta manera, els cinc bolos, shows que hi ha aquí, els cinc són dobles, cadascun té dues actuacions a dins, de manera que economitzem una mica també que la gent pugui veure dues coses en una, per dir-ho així, no? En una sola entrada, en una sola cua, en una sola cosa. I a part d'aquest espai físic, que n'hi ha molts més, no? Al llarg de les Terres de l'Ebre, també trobem, diguéssim, espais virtuals. Sí, perquè una de les coses també que teníem moltes ganes de posar en marxa era aquesta presència en quant a activitats que es poden veure des de qualsevol lloc del món, no? Nosaltres tenim claríssim aquest punt de viure l'experiència, o sigui, Eufònic és una cosa que has de vindre aquí, això ho tenim molt clar, has de viure aquí, has de fer algun passeig sonor en un arrossar, has de veure algun concert en un espai singular, has de veure una instal·lació artística en un castell o en un soterrani abandonat, i al mateix temps hem de pensar que coses d'aquí es veuen fora. Vam posar en marxa un nou espai que ha de continuar en un futur, que és un espai que acull una instal·lació virtual en l'estrena dels Playmodes, que són dos artistes visuals i són els catalans més coneguts, diria jo, i us han proposat adaptar una peça seva, que ells ja estaven treballant en això, i també s'estan estrenant en este món metavers, no? Que és un món virtual on només pots entrar en un avatar, evidentment, i visitar aquella instal·lació que està dins d'aquell espai. Tenim l'actuació que començarà aquí uns minuts, està aquest espectacle que sent virtual. Quins altres trets forts tindrà l'edició d'enguany? A més, també, i coincidint en aquesta idea d'online, hi ha les teleaccions. Avui mateix, a les 9:30 de la nit, hi ha una acció, una performance, una peça sonoro-visual que s'estarà creant aquí detrás, detrás de la torreta, en un espai que ningú sap on està i un lloc que ningú pot arribar. Això només se verà en streaming, no? És una de les propostes també, és una de les noves potes que volíem posar en marxa dins d'Eufònic. Teleaccions, propostes que només se veuen als ordinadors, als mòbils, als iPads, diguem-ne, i no es poden veure de cap manera més perquè la gent no pot anar en aquells llocs. Són inaccessibles, són soterranis minudets, són espais, diguem-ne, secrets, no? És un plaer poder tindre un any més l'Eufònic aquí a la Ràpita, és a dir, la Ràpita es convertís una vegada més en el punt de referència del festival, un festival que té marca Terres de l'Ebre, però que d'alguna manera el punt neuràlgic succeís aquí a la Ràpita. Com veieu, un any on hi ha hagut molts canvis, perquè les circumstàncies fan que ens haguéssim tingut que adaptar, ens haguéssim tingut que adaptar a aquestes circumstàncies que d'alguna manera fa que l'aire lliure prengui protagonisme davant d'altres equipaments que eren emblemàtics d'altres edicions, com podia ser, per exemple, el recinte firal o com podia ser l'Església Nova, que han passat a altres plans. I avui aquí ens trobem a la Glorieta de les Escoles Carles III, que es convertirà en un dels espais claus de tot el festival. De fet, inaugurem aquí en aquest espai, tindrem diverses actuacions al llarg dels 4 dies, tant avui com demà divendres com dissabte, i de fet també la clausura serà aquí al mateix espai. 4 dies en podrem tindre, en podrem veure diferents espectacles, diferents instal·lacions, diferents concerts, i que gaudirem segurament de tota la música, de totes les arts visuals, però a més ho podrem fer mantenint tota la seguretat que preveu la normativa. Com veieu, en un format molt diferent al que estem acostumbrats, la gent sentada, la gent mantenint les distàncies de seguretat, en uns controls d'accessos que d'alguna manera obliguen a que tothom hagi de mantenir uns inputs, tothom va la mascareta posada, i per tant
tot i així, tot i les circumstàncies, ens agrada poder recordar a tothom que la cultura és segura i que d'alguna manera Eufònic fa present aquesta cultura segura aquí al territori i que d'alguna manera reflexa aquesta voluntat de continuar consumint cultura a tot el país. Avui sí, orbitem jo i en Don Simón i Telefunken, que és un grup que si et despistes, Telefunken, de rock fantasiós i d'imaginació que s'entortolliga molt bé amb les meves volades fantasials. A voltes pot semblar que la vida sia sols tallar-se les ungles i ordenar uns papers, però la vida sempre s'espavila. Un dia o altre la vida s'espavila. Treu el nas entre bastidors o es planta al mig del pas i de sobte, del darrere d'un moment que ens pot semblar normal als distrets i corrent, surt ella en veritat i de cop deixa d'existir la policia.
músics que inventen melodies i maneres i arranjaments, i jo que hi fico els meus poemes, mirem com quadren i surten peces que a mi m'agraden molt, no sé si valen res o no valen res, però són flors de la fantasia, de la veritat, de la bellesa. L'os pelat de l'hivern, com sospira, i com l'ull viu de la primavera no sap com mirar-s'ho i no s'ho mira. I és que el giny genital de l'esfera més alta d'estrelles de la fira de l'univers aquest any espera que li vindrà l'orgasme i la lira que engendra mons. Ai, i el món s'esvera. I ei, món, que tranquil, que no hi expira ningú qui, si no el pren la riera. Guillotinarem l'última pira i tots hi serem, a la vorera amb els instruments, tu du la lira. Si fem bé els goigs sentits i amb trempera, tornarà a anar la indomable a l'hora del no-res. Que riu. Que riu i plora. No, amunt i avall del Principat de Catalunya i dels Països Catalans sempre hi hem anat, i hi ha relacions entre Tarragones, sempre n'hi havia hagut, amb Pep Blai, la Mary Marc, jo què sé, i tants altres. Amb ells els fa molts anys que els conec, abans de començar a col·laborar-hi. Però un dia vaig pujar a dir un poema dintre un concert d'ells i a poc a poc es va anar. Ha anat sortint sol, bueno, sol, allò, ha anat sortint. Trenca una branca seca, arracona un esverger, quasi rellisca amb el fang, espanta les mosques, sua, bufa, posa una mà en una pedra per agafar força, mira lluny, mira a prop, mira a terra, passa el riu pel lloc dels rocs, puja a l'altra banda, de quatre potes, com sigui, amb les esgarrinxades, i salta la tanca, travessa el camp abandonat i corre, corre avall! T'espero a la font! Experimentant, sí, és una mica paraula fetitxa d'aquestes modernes. Jo m'agrada més dir-li inventant, i inventant coses, inventant maneres, i dient coses que algunes a la millor són les coses de sempre, però de manera nova, i la veritat sempre és nova. Distingida pública, ara diré un poema sobre aquest tema que avui ni diuen del gènere, però que quedi clar que jo no soc partidari de dir-ho tot en femení, ni molt menys. Ara ho diré tot en femení. Diu, sí, tot, tot. Però no, el problema no és de gramàtica, el del masculí i femení, el problema a fondo és un altre. No és de gramàtica. I el poema es diu Jo és una altra. Jo és una altra.
que algun cop de nen m'hagin dit nena, el meu jo no n'és nena ni n'és nen. Simplement n'ha triat de viure en un cos de masclet i de la humana espècie amb l'objectiu d'investigar com pinta, vist des de dins, ser fet de carn mortal. I de moment no n'he tret res en clar. Només que sents, t'ho dic a tu, cosina, que em diguin ric o Enriqueta és igual, perquè el que és jo és una altra matèria. Diu, i si existeix una cosa més forta i més verdadera que l'amor, i anirem tots dos i agafats a la mà. Hi ha un poema de mil idees que ningú li passa mai pel cap, ni a mi. Però sí, buscant llibertat, obertura, imaginació, fantasia, tot. Miri, la finura de la literatura, de la poesia i de l'art de l'escriptura, la finura de la literatura, de la poesia i de l'art de l'escriptura es pot dir que mira i que mira de fer que la persona miri cap a una cosa que la literatura i l'art i la poesia i l'escriptura no li importen una merda. Les muses diuen, calla i escolta. Miri, posi-me'ls tots. Tots? Tots, menys un. Menys un, menys aquest. Menys aquest, menys aquest. Aquest me'l guardi. D'uns trossos del mirall del fat. Baixàvem quatre escalons per entrar a uns sotamons que els cervells s'hi feien hàbits i el cos i la roba ingràvits. I en acabant-se les nits, desafinant mig proscrits, esquivats els déus dels altres, acabàvem sols, nosaltres. I de sols a sols, tots dos, parlàvem com si tot fos mortal i immortal alhora, i el temps passava per fora. En tots vostès, Enric Castanyes, d'en Simón, i si no, te la funquen.
36.000 idees que a ningú li passen mai pel cap surten i es ponen als horitzons del nostre món i orbiten. Unes cançons que venen de per munt i porten pau i llibertat als homes pels descampats de fora vila orbiten. I uns senglarets que han just perdut el gust de la mamella i ja van d'altres coses, sempre al voltant del meu cervell llorbiten. Llurs sardanes les estrelles, llurs satèl·lits llur dansar, un nino articulat de fabricació antiga li cau de la butxaca al fang de la vora del camí, arran d'una paret. I al cap d'uns 10.000 anys el ninot es desperta en un bosc d'arbres grandiosos, herba abundant, altes falgueres, flors de diversos colors, bolets que només els hi faltarien raonar, i l'estremeix una brisa, tota idees, sons, estímuls, carícies. Aleshores, es posa dret. Es mou, saluda. En farem un que està inspirat en un... imita un poema de William Blake que es diu The Tiger, però només l'imita perquè el meu es diu La Cabra, i està inspirat en una cabra dibuixada pel pintor Joan Pons, o sigui que el meu poema es diu La Cabra del Tigre d'en Blake de Pons. Cabra, cabra, noble rauxa, reina rústica de xauxa, quina mà tingué la idea de ta divinitat plebea? Quina orella de dimoni va voler el teu bel que soni? Quin ull viu des de l'altura en va prendre la mesura? Quina espatlla, quin artista, forjar el teu cor d'equilibrista. I quan el cor ja et batagava,
quina sang i quina saba, quin xaloc o quin siroco t'afilar el perfil del coco, i quin verb i amb quin adverbi t'encengué el neguit del nervi. Quan el temps trencà la grua i ningú més ja no hi feu cua, amb quins vots i amb quines esses et vas colar per entre els éssers. Cabra, cabra, noble rauxa, reina rústica de xauxa, quina mà gosar la idea de ta divinitat plebea. Que és la clau que no forma amb cap pany, perquè tot li espany i tot porta. I així vens, claus en mà, pel viarany sense porta, que porta el que et porta. Que és la força del viure indefens, el revers de la dansa macabra, el misteri d'on venen els nens i el gratar-te l'esquena amb un arbre. Casa d'aire amb l'alè. Amb l'alè? Sí, amb l'alè. M'he fet una casa d'aire amb l'alè, sense base, i s'hi pot viure dins. He fet un món amb mots. És aquest d'ara que trepitgem. He fet amb aire, amb mots, un món amb forma de bombolla que va surant, va rodolant la terra. He fet un món amb mots que sura, vola, no té base i s'hi pot viure dins. Però moltes nits em quedo a la taverna. I estic matriculat. Pare fou del tot ateu, no un ateu tou, si creu no creu. Igual que un cuc, l'home és fugaç i serà suc i després gas. Com mor el cos, mor l'esperit, i en el rebost de l'infinit els llucifers són electrons. No hi ha res més, no hi ha més mons. Està en contra dels més enllans i de les ombres dels capellans. Mon pare fou del tot ateu, no acceptar jous posats per Zeus, aquests mahomes, gurus, profetes, papes de Romes, pastors, mongetes, vidents, xamans, santons, els gots giravagants, mèdiums, druides, budes, odins, paraules buides sense res dins. Un dels pocs pics que feu esment del seu morir digué breument que quan expiri ma cendres campin al mateix pàrquing del cementiri. Mon pare fou del tot ateu, ni el xuclar el pou ni el xafar creu.
No sé si em veia mai de fantasmes, sé que no hi creia, guerra als miasmes. Ara, a la feina, mesurar espectres, tenia una eina que els veu perfectes, un espectrògraf de masses, que és com si un fotògraf que s'hi endinsés fes transparents i ens els fes veure els components de la matèria i els determina de forma exacta, precisa, fina, car d'això es tracta, que ell feia anàlisi moderna, química, sabent que l'avi en deia alquímia, com remenava sofre, esperit, cervell, paraules i brins de nit. I així tot fou del tot ateu, i no teu tou, no hi creien reus. Mare, i on t'és l'estranger? Molt lluny, filla, molt enllà. Riu amunt o riu avall? Riu avall i amunt també. És a França l'estranger? Ui no, molt més lluny, un baix. I tu, mare, hi has estat? No ho recordo, fa molt temps. Deu ser estrany, oi, l'estranger? Baixa al poble i ho veuràs. Me l'imagino cantant. Tu, sembla que truquen, sents? Quin trucar? Sembla estranger. No el conec, no el que et trucar. Ja hi vaig jo a veure qui hi ha. No obris si no saps qui és. Mare, diu que és estranger. Ai, que se n'hi voldrà anar. No me'l sento gens estrany. És estrany, jo tampoc, gens. Mare, mare, me n'hi vaig. Filla, adéu, que vagi bé. Arribat al convent que la festa s'acabava i es veu que ha sigut molt brava i que ha acabat malament, que s'han pagat de valent i tots s'han obert el front. I si voleu saber d'on estic parlant i de què, mireu, ja no queda res i hem arribat tard al punt. Pertanyo a la llibertat i no sóc de ningú més. Ningú em diu fes a desfés, ni mentre cap veritat, si ella no m'ha tirat el seu penúltim cartutx. I no m'admet cap rebuig, només faig el que ella vol i canto molt rossinyol, sóc esclau. Sóc esclau, sóc esclau de lo que fuig.
carrers de sempre. Fa un sol que mata i la puta boira t'ho tapa tot. La puta boira que tot ho tapa, t'ho tapa tot. Avi, nets, boira, dins l'autobús. I la cridòria t'ho tapa tot. I la cridòria que tot ho tapa, t'ho tapa tot. Passen dos lladres pel costat teu i a tu la mandra t'ho tapa tot. La pura mandra que tot ho tapa, t'ho tapa tot. Passa un somriure entre la boira i l'anonimat t'ho tapa tot. L'anonimat que tot ho tapa, t'ho tapa tot. Toquen trompetes dalt del terrat i el toc que toquen t'ho tapa tot. I el toc que toquen, que tot ho tapa, t'ho tapa tot. Carrers de sempre, passats a pota, fa un sol que mata i la puta boira t'ho tapa tot. La puta boira que tot ho tapa, t'ho tapa tot. Una cita d'un poema anònim que diu: té mal a la puteta i el ventre li fa mal. Hi ha una altra cita d'un poema de mon pare, Enric Casas Simó, que diu: vessa la tinta el calamar i les metzines l'helicòpter fumigador. Malalt, ploreu, nines, ploreu, que l'has està. I porta una altra cita encara de Jordana Bruno que diu: mai més t'apretin l'esquena a Reus ni Celles. Oh, burro, estàs malalt després de tants de segles, jo picant amb el bastó. No ho faré més. Te'n demano perdó. Però tampoc la llibertat d'abans de fer d'esclaus no la tindrem, perquè tu, jo i el món, tots tres, estem malalts. No diuen lloc si cal, o calc, o calç. Se'ns trenca el cel i el cel fa com si res. La gent, tot bé, i tot bé no hi va pas. Què vol dir bé? Què mal? Que arrenqui el plor. Ploreu, ploreu,
que el burro no està bo. Pinyons, torreu-li i aprieu-li el jas. Jo pujaré de 4 en 4 al pis de dalt de tot i donaré l'avís.